i de parlar de la cura de la pell a parlar de la cura de la nostra alimentació, i és que Sant Cugat compta des de fa poques setmanes amb un nou establiment especialment de fruites i verdures. Parlem de Casa Ametller, un espai on podran trobar productes de cultiu integrat. Amb una ubicació immillorable, Casa Ametller, un nou establiment de fruita i verdura, se situa a ple centre de Sant Cugat. Un cop dins, olorem i mirem els seus productes i ens assabentem de la filosofia de la marca. Volen retornar al sabor i la frescura d'abans. Crec que és molt important el tema de que realment havíem perdut una mica l'essència, no?, dels sabors, d'una mica el producte fresc, i estem recuperant això, més que res. O sigui, cultivem molts de productes que ja s'havien deixat de cultivar, amanides, mongetes, coses que s'havien deixat de fer una mica per la dificultat per a l'agricultor, i nosaltres, doncs, com tenim el producte d'ahir per avui, doncs, podem retallar aquests dies i aconseguim, doncs, tenir un gust i un producte diferent, no?, del que hi ha al mercat. I el client ho està agraint molt, la veritat, eh? Perquè el que normalment diuen és, no?, o sigui, un tomàquet que té el gust d'abans, no? O sigui, no, feia temps que no provava un tomàquet com ara, no? 10 anys cultivant aquests productes és l'aval de Casa Ametller, una empresa familiar de dos germans i que ja compten amb més de 50 botigues al territori català. Tenim camps des de tot el que és la part del Maresme, Tarragona, Vilafranca, que és de on nosaltres som, i bueno, intentem fer el més natural possible des que es cultiva fins que arriba a la botiga. Nosaltres fem el cultiu integrat, que li diuen, no? És un cultiu que no és ecològic 100%, però que el que fem és perquè, bueno, perquè ho entenguis una mica, és com vacunar el producte abans de que es posi malalt, no? O sigui, què fan els agricultors? Pues fiquen pesticides o insecticides sí o sí, no?, per prevenir. Nosaltres, si el producte no està malalt, no li fiquem res. Llavors tenim, pues, bueno, feromones femenines, que és el que detectem primer si hi ha alguna malaltia, o sigui, si pot haver alguna malaltia amb el producte. Fiquem també, vull dir, la rosa és un producte molt delicat, llavors plantem roses al costat perquè sempre ataca primer aquesta planta abans de l'altra. A banda de la fruita i la verdura, des de Casa Ametller ens ofereixen altres productes també fets per a ells i amb la mateixa filosofia, sense intermediaris. Com el del taller gastronòmic, que tenim vida, o sigui, tenim, perdó, pizzas, cremes, gazpachos, tot fet amb producte natural, sense conservants ni colorants. El tema lacti també el cuidem molt, és nostre, vull dir, tampoc posem ni conservants ni colorants. Xocolates, galetes, marmelades, tot el que... això no és nostre, vull dir, el que sí que intentem és que sigui semblant a el que nosaltres tenim, per dir-ho d'alguna forma, no? Que sigui una gamma bastant similar al que tenim. No posem un producte per posar, sempre cuidem molt. Asseguren, a més, que la qualitat, gust, preu és raonable i que els productes de Casa Ametller estan a l'abast de qualsevol butxaca.